aquí una vegada 3 pirates que navegaven pels mars, tots salvant princeses, repartint riqueses i ajudant a tothom qui ho necessités. Col·laborarem i el món millorarem. Som els 3 pirates bons. Pels mars naveguem i a tothom ajudem. Un dia, mentre navegaven amb el seu gran vaixell, van rebre la visita de les 3 fades brillants. Eren unes fades molt boniques, que també ajudaven a tothom qui tingués problemes. Elles vivien molt a la vora de l'illa de la felicitat. Els van explicar uns éssers malvats i dolents havien arribat a l'illa, havien segrestat a la princesa i tenien el poder. Tothom estava molt espantat i trist. Som les 3 fades brillants. Vivim a la vora de l'illa de la felicitat. Ens heu d'ajudar, perquè uns malvats s'han apoderat de la illa de la felicitat i tothom està molt espantat. Els pirates no van dubtar ni un moment i es van dirigir cap a la illa de la felicitat, guiats per les 3 fades, per a salvar la princesa i fer fora els éssers malvats. Quan estaven a punt d'alliberar la princesa de la garjola del castell, va aparèixer un drac esgarrifós que treia foc per la boca. Els 3 pirates van tirar aigua a la boca del drac i van poder sortir corrents. Us curaré i després ho menjaré. Ai, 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 ai. Aigua tirarem i el pensarem. Moltes gràcies, pirates, per salvar-me. Però pel camí cap al vaixell va aparèixer un gegant molt forçut que els barrava el pas. Les 3 fades brillants van escampar pols màgica al voltant del gegant i aquest va començar a ballar i a cantar. Es va haver d'afanyar ja que l'encanteri només durava 5 minuts. Sóc el gegant forçut i molt sorrut. Si voleu passar, la princesa m'heu de donar. Pols màgica t'escamparem i molt content el posaràs. I cantar i ballar més forats. El gegant del pi ara balla, el gegant del pi ara balla pel camí. Els 3 pirates i la princesa van continuar el camí, però va aparèixer del no-res un fantasma terrorífic. La princesa es va desmaiar i els 3 pirates la van agafar i corrents van arribar a una cova fosca com la nit. Sóc el fantasma! Ai, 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 ai! Per sort van trobar una cuca de llum i la van fer servir de llanterna. Van passar molts passadissos fins que... Van trobar una sala on hi havia totes les riqueses de la illa de la felicitat. Es veu que els éssers malvats les havien trobat i amagat. Entre les riqueses hi havia una làmpara màgica. La van fregar i va sortir un geni que els va concedir gràcies i llum. Soc el geni Eugeni. Què voleu? 3 desitjos podeu demanar i jo us podré ajudar.
Que desapareixin els éssers malvats de l'illa. Que torni la felicitat a l'illa. Que puguem tornar al vaixell i continuar la tasca d'ajudar la gent. Així va ser, els éssers malvats van desaparèixer com per art de màgia. L'illa de la felicitat va ser altra vegada segura i feliç. I els tres pirates valents van tornar al seu vaixell. Conte contat. Una, 3,